Molt bé. Hola, benvinguts tots i totes a aquest acte de presentació d'una nova publicació en línia del Museu del Ter, que és l'art de la paciència, la pesca fluvial a la conca mitjana del riu Ter, una obra de les historiadores Irene Llop i Núria Sadurní. Ens acompanyen avui en aquest acte de presentació la regidora de Cultura de l'Ajuntament de Manlleu, la senyora Bafont. Ens acompanya també el company Marc Ordeig, que ho farà des de casa, en aquest cas es connectarà virtualment. Marc Ordeig és el director del Centre d'Estudis dels Rius Mediterranis, que és l'àrea ambiental del Museu del Ter i un institut de recerca de la Universitat de Vic. I ens acompanyen també, evidentment, l'Irene Llop i la Núria Sadurní, ja les hem barrejat, i molt bé, comencem l'acte amb la intervenció de l'Eva, la regidora de Cultura de l'Ajuntament de Manlleu. Bona tarda a tothom, gràcies per ser aquí i també gràcies a les persones que ens segueixen des de casa. S'agraeix que mica en mica puguem anar tornant a la normalitat i poder fer aquests actes presencials, però també és veritat que la pandèmia i el confinament ens han d'avançar en temes digitals, no? I un és aquest de que avui puguem retransmetre aquest acte en directe per les persones que no poden venir o que ho poden seguir en un altre moment, o per exemple la intervenció d'en Marc, no? També que no pot estar presencialment però que almenys el podem escoltar. I un dels altres avantatges d'aquesta època digital és aquesta de l'oportunitat de poder fer publicacions digitals. El Museu del Ter ha apostat per aquesta línia, que és una manera de poder donar a conèixer el resultat de treballs de recerca impulsats des del museu o d'interès pel territori i que potser si no fos així no veurien la llum i restarien inèdits. D'aquesta manera també és més fàcil tenir-los a l'abast de tothom, que tothom hi tingui accés. Aquesta línia que anomenem Museu del Ter va néixer el passat mes de març amb la publicació El Ball del Ciri de Manlleu quan els tonis dansen i avui fa il·lusió ja al mes de juliol poder presentar aquesta segona publicació que es titula L'art de la paciència, la pesca fluvial a la conca mitjana del riu Ter. Es tracta d'un treball de recerca que aprofundeix en una activitat històrica molt estesa a les poblacions del Ter mitjà a la comarca d'Osona, especialment a l'entorn de Roda de Ter, Manlleu i Torelló. Les autores són dues historiadores rodenques, la Irene Llop Jordana i la Núria Sadurní Puigbó. La Núria és llicenciada en Història Medieval per la Universitat de Barcelona i va obtenir el diploma de postgrau en Direcció Estratègica de Museus i Centres Patrimonials. Va treballar en la catalogació de fons de pergamins del Marquès de Barberà i de la Vallesana. És tècnica del Museu de Badalona, on ha participat en el comissariat de diverses exposicions i també en la documentació i elaboració de diversos catàlegs i exposicions del mateix museu. Ha col·laborat en diferents revistes de difusió històrica, com Clio o Història National Geographic, ha participat en l'edició de diferents obres col·lectives i és autora del Diccionari de l'any 1000 a Catalunya i del recull fotogràfic L'Abans de Badalona. L'Irene és doctora en Història Medieval i llicenciada en Filologia Hebrea per la Universitat de Barcelona. És professora del Departament de Filologia i Didàctica de la Llengua i la Literatura a la Universitat de Vic i és membre del grup de recerca en Educació, Llengua i Literatura. Forma part del comitè de redacció de la revista Tàmit de la Societat Catalana d'Estudis Hebraics, combina la docència amb tasques de tècnica d'arxiu per la Diputació de Barcelona, ha publicat llibres i articles, estudis sobre la comunitat jueva de Vic i diversos temes d'història medieval, com la col·lecció diplomàtica del monestir de Sant Pere de Casserres. La Núria i l'Irene també han publicat conjuntament 4 llibres que tenen en comú el Ter i la història. Les masies de Voltregà, un riu d'història, les masies de Roda i el patrimoni religiós i arquitectònic, Malars de Molí Fariner, colònia industrial, i més recentment el diplomatari dels fons de pergamins medievals de l'Arxiu Parroquial de Roda. I avui aquesta que presentem aquest en format digital. Irene i Núria, enhorabona i moltes gràcies pel vostre treball i dedicació. I per acabar, afegeixo que aquesta línia de recerques i publicacions formen part del programa Etnologia en xarxa, de l'Observatori del Patrimoni Etnològic i Immaterial de la Direcció General de Cultura Popular i Associacionisme Cultural del Departament de Cultura de la Generalitat de Catalunya, així que també els agraïm a ells per poder-ho fer possible. Gràcies. Bé, i abans de donar pas a la Irene i la Núria,
ens acompanya, a veure si aconseguim quadrar-ho bé, ens acompanya en Marc Ordeig, el nostre company Marc, des de casa seva. Marc, com us he dit, és el director del Centre d'Estudis dels Rius Mediterranis, de la UBIC, i àrea ambiental del Museu del Ter, i ha tingut un paper important amb la seva mirada ambiental, sobretot, en aquest treball de recerca, com després segurament l'Irene i la Núria també repetiran. Marc, endavant, gràcies. No sé si ens sent el Marc. Hola. Endavant, endavant, Marc. A veure... No. Això havia de passar. Marc? Molt bé. Hola, moltes gràcies. És una mica més incòmode parlar des de casa, però intentarem ser breus. Avui presentem un llibre que es diu L'art de la paciència. I la paciència és alhora la mare de la ciència. Ho he fet venir bé. I la pesca, a més, és una manera d'acostar-se a la ciència i a la natura, d'endinsar-se i de ficar-se. De fet, molt pocs naturalistes i científics, bons amics, i pocs coneixen els peixos tan bé com la majoria de pescadors. La biologia, què mengen, els costums, les migracions, etc. I, de fet, gairebé tots els ictiòlegs, els especialistes en peixos, gairebé tots han estat pescadors en algun moment o segueixen essent. Per tant, hi ha molta relació entre el món de la ciència, el naturalisme i la pesca. A més, ara que està de moda parlar de malalties, els pescadors i els ictiòlegs tenim la mateixa dèria, tenim una malaltia. Ara jo, si fos aquí, us diria, algú us sabria dir quina malaltia tenim? Com que és difícil que em pugueu respondre, ja us ho diré jo. És una malaltia que es diu ictiomania. Aquesta malaltia la van definir uns especialistes centreeuropeus, els ictiòlegs més bons que hi ha a tota Europa, els autors del Manual dels Peixos d'Europa, que es va editar l'any 2007, els senyors Cotelat i Freyhoff, i ho van definir de la següent manera. Com a símptoma més evident d'aquesta malaltia és la incapacitat total de creuar un pont sense fer un cop d'ull a l'aigua. I això és així. La gent que ens agraden els peixos, la pesca, passem per un pont i sempre estàs fent un cop d'ull, a veure què hi ha allà, què es mou, etc. Bé, a la vida no hi ha res permanent excepte el canvi, que ja fa molts anys que algú us va inventar aquesta frase. I amb la perspectiva del temps, com es pot veure en el llibre aquest magnífic, la pesca també ha canviat. Ha passat de ser un element de subsistència i de comerç, es venien truites a Vic, a Manlleu, etc., no fa tants anys, s'ha passat a ser un entreteniment més concorregut o menys, ho podeu anar veient en el llibre. En tot cas, la pesca ha anat canviant i han anat canviant els problemes associats a la pesca. El canvi climàtic està fent, per exemple, que les truites vagin desapareixent de l'entorn d'Osona i també tinguin molts problemes de sobreviure al Pirineu i en altres parts. El sobreús de l'aigua per diferents causes també està portant problemes. Hi ha problemes associats als mateixos pescadors que han portat peixos de fora, a vegades volent, a vegades sense voler. S'han modificat les vores del riu, etc. Però també és veritat que la pesca té molts elements positius que en bona part compensen aquests problemes, com el fet d'haver portat aquests peixos de fora. Un és molt important, la sensibilització ambiental. A darrere de cada pescador hi ha un ecologista, hi ha un ecòleg, hi ha una persona sensible que vol defensar i vol donar a conèixer la natura. És una activitat esportiva, és una activitat que comporta sortir a fora, més necessari que mai. I a més,
un pescador és una persona que ven aquesta idea de cuidar la natura. Per exemple, la pesca sense mort fa 20 anys era una utopia, estava al començament. Ara és l'activitat de pesca més comuna al nostre país. Pescar i deixar anar els peixos, sense matar. I bé, jo no he pas de parlar més. Per acabar, només volia comentar una cita d'un cantant naturalista aficionat, en Manolo García, del seu disc Arena en los Busillos de 1998, que deia: mira, hoy pondremos unos anzuelos a ver si pica la felicidad. Avui, amb la presentació d'aquest llibre, crec que ha picat la felicitat i el canestrell, el sarró que fan servir els pescadors, n'és ben ple. Jo només puc dir, finalment, per acabar la meva part, donar les gràcies a l'Irene Llop, a la Núria Sadurní i també a en Carles Garcia, que ha estat allà al darrere empenyent aquesta magnífica publicació. Moltes, moltes gràcies. Més dilació, donem la benvinguda a l'Irene i a la Núria. Bona tarda, moltes gràcies a tots per ser aquí i els que ens segueixen des de casa. Ens traurem la mascareta, que ho farem més bé, Com a historiadores, sempre que fem una feina ens obsessiona, en certa manera, ser rigoroses, evidentment, però també, sobretot, ser didàctiques. És gairebé una obsessió, també, en el sentit positiu de la paraula, perquè pensem que és a través de transmetre el que anem descobrint que tot plegat cobra una mica de sentit. Quan la història és compartida ens agrada pensar que esdevé memòria col·lectiva, i aquesta memòria col·lectiva és un patrimoni de tots que hem d'estimar i defensar per damunt de tot. Malauradament, per això no tots els nostres treballs aconsegueixen anar gaire enllà, sobretot quan es basen molt en un àmbit local. Per això pensem que iniciatives com les que es fan des d'aquí al Museu del Ter, amb aquestes publicacions digitals, són imprescindibles. Converteixen en treballs que podrien acabar morint una mica en la ignorància, en un calaix, en una cosa a la que tothom pot accedir, que tothom pot enriquir, fins i tot pot contradir, que no oblidem mai que la història també avança a base d'anar-nos donant la raó o portant-nos la contrària, no? Aquest és el cas del treball que avui us presentem, que és l'art de la paciència, la pesca fluvial a la conca mitjana del riu Ter, que és un treball que romania inèdit 8 anys després d'haver-se fet i que ara podem presentar amb la forma d'aquest magnífic llibre digital que també ha sabut fer en Xevi Domènech. Per això, abans de res, pensem que el primer agraïment necessari i just és al museu i a en Carles Garcia. No només per donar-nos l'oportunitat de fer aquesta investigació, ara ja fa uns quants anys, no ens enganyem, sinó també per donar aquest art de la paciència, visibilitat i difusió. Aquest també és, lògicament, no és l'únic agraïment que hauríem de fer. També som conscients que no us podem anar dient a tots i cadascun dels que ens heu ajudat, perquè sou moltíssims, des de pescadors, arxivers, historiadors, familiars, col·legues, passant per les societats de pescadors de la comarca i també pels amics de l'Arxiu de la Memòria Històrica de Roda, que sempre ens acompanyen i són uns aliats imprescindibles per nosaltres. Tots i cadascun de vosaltres sou autors d'aquest llibre pel que fa als encerts. Si hi ha alguna cosa que no és encert, llavors ens l'atribuirem l'Irene i jo, perquè heu estat molt generosos a l'hora de compartir-nos-ho. Finalment, voldríem, en aquest apartat d'agraïments, i per no allargar-me més, tenir un especial record per totes aquelles persones amb qui vam parlar en el seu moment i que ja avui no ens han pogut acompanyar. Ens sentim molt afortunades d'haver pogut compartir el seu testimoni i haver posat el nostre granet de sorra per conservar-lo i difondre. Però, ben mirat, d'on surt aquest treball? Quin és el perquè de tot plegat d'aquest treball? Suposo que quan dius que estàs fent un treball sobre la pesca fluvial a la conca mitjana del Ter, el que com a mínim espereu és trobar fotos de l'Irene i de mi mateixa d'aquest tipus, que ja demostrarien una passió, diguem, per la pesca que ve de lluny.
o fins i tot com aquesta, ja competint aquí de forma professional. També podríem ser nosaltres ensenyant la sort que hem tingut de pescar aquesta magnífica truita. I també hi haurà qui ens posarà bastants més anys dels que tenim, no ens enganyem, i pot pensar que vam participar activament d'aquesta festa del peix que tant va trasbalsar la nostra vila el 1913. I he dit que estava afegint-nos molts anys. Però si som sinceres, la veritat és que no ve gens d'aquí. Hem de confessar que si hi ha un riu que relacionem amb la nostra infantesa, s'assemblaria més a un riu com ara aquest, o un riu com ara aquest. Tots ens sonen aquestes imatges, sobretot els que tenim una edat, perquè nosaltres som de Roda i ja sabeu que el Ter dels que ara ens diuen boomers, no és? O els que som nascuts des de ja fa una pila d'anys, ara ja, per nosaltres el Ter, més que un riu viu, sovint era un riu d'aigua tèrbola, malalt i que fins i tot podia acabar baixant de colors. Aquest problema ja apareixia, ja ho trobem documentat, en moltes de les revistes que hem mirat i regirat per intentar fer aquest treball. Us hem posat només un petit esment perquè ens sembla molt gràfic i una magnífica descripció de com baixava el Ter en aquell moment per nosaltres. En aquest cas parla del Gurri. Recordem que el Gurri s'ajunta al Ter, l'aigua barreja just abans d'arribar a Roda. Per tant, els efectes de la contaminació del riu Gurri es trobaven a Roda. I en un Roda de Ter de Festa Major trobem contar con un enemigo diminuto pero temible, como es el Gurri. Este aprendiz de Arroyuelo, bastant greu, que tras pasar por Vic y recoger toda la inmundicia y los residuos químicos de los taleres de curtidos, cuando desemboca al Ter y este baja con flojo caudal, comete una matanza infernal de pececillos. Això que estem explicant a més d'un segur que li sona. I és una situació que ja es denunciava als anys 60. Als anys 70 seguim trobant aquestes notícies també en les revistes, sempre vinculades generalment també amb la pesca. Hi ha un article que us recomanem molt del Roda de Ter del 1974 de Festa Major, que precisament un cronista local, en Miquel Adillon, amb el seu humor característic, explica un concurs de pesca organitzat al riu Gurri el 1974 per una societat de pescadors, deixem-ho que de l'àrea metropolitana. No arriba a dir de quina ciutat és. Ja us podeu imaginar que passa de tot en aquell concurs menys que pesquin peixos. O sigui, l'home se n'en riu i, insistim, és molt graciós, però malauradament està parlant d'una autèntica catàstrofe ecològica. Però, vist en els ulls d'aquell moment, ell en fa sorna dient: n'hi ha un que s'ha tipat de treure botes, un orinal, una vaca, un matalàs i fins i tot un conill mig descomposat. Un altre que no hi han pogut ni tan sols anar els que preparen els pescants, perquè el dia abans, quan els preparaven, se'ls hi va acudir beure aigua del riu Gurri, perquè eren aquelles aigües saludables que baixaven del Montseny. L'any demà tenen una diarrea de cavall que, evidentment, ja no poden ni participar en el concurs. Insistim que estem fent broma, però que en realitat és un tema preocupant, no? Ja us podeu imaginar que tot el text va evolucionant i acaba d'una manera que ens agrada especialment quan diu que les aigües del riu Gurri deuen ser més miraculoses que les de Lourdes, perquè això queda demostrat diàriament pel fet que en beguin 3 milions de persones sense que hagin perdut la salut. Imagineu-vos quin riu era el que teníem nosaltres al nostre entorn i que poc tenia a veure amb aquelles magnífiques fotos que us hem ensenyat abans. Per això, quan des del Museu del Ter ens van oferir la possibilitat de fer una investigació a través d'aquesta beca de recerca etnològica, ens hi vam llançar de cap. Vam pensar que era la manera perfecta de redescobrir tot un llegat que ens era totalment desconegut. Explicar un riu que ja no havíem arribat a conèixer a través d'una pesca que havia anat evolucionant amb aquest riu. Aquest era el repte que se'ns plantejava i aquest que us presentem avui és el resultat. Us hem de dir per damunt de tot que no es tracta d'un manual de pesca, en cap cas, sinó que és un primer intent de recuperar les tradicions i els costums que integren aquesta pesca fluvial a la conca mitjana del Ter i que sorprenentment no s'havien estudiat gaire.
Les raons que trobem són diverses, però sobretot us n'hem volgut destacar dues. La primera és la importància de la pesca marítima com a activitat econòmica a casa nostra. Catalunya té 580 quilòmetres de costa. Aquí podríem discutir com està presa aquesta mida, però dades de la Generalitat diuen que són 580 quilòmetres. És, a més, un sector relativament viu encara, la pesca marítima, i que ha donat feina tradicionalment a molta gent. Això es troba davant de la pesca fluvial, que és una pesca a la menuda i no lucrativa en la major part dels casos. Per tant, és lògic que la major part dels investigadors s'hagin centrat molt més en la pesca, diguem, marítima que no en la fluvial. Una altra explicació que hi trobem és que la pesca fluvial és força invisible. Més enllà de les fotografies, que sí, que des de finals del segle XIX n'hi ha moltes i ens testimonien aquesta importància de l'afició a la pesca, heu de pensar que les notícies històriques que trobem sobre la pesca fluvial són més aviat tangencials, anecdòtiques, les trobes una mica, diguem, fent una mica de volta. Per això també costa molt més aprofundir en aquest tema. Fins i tot si repasséssiu el refranyer popular, quan parla de pescadors, un alt tant per cent de les dites tenen a veure amb la pesca marítima. Només les que faríem extensibles als pescadors de riu són les que tenen a veure amb una activitat marginal, amb una activitat més aviat relacionada amb la misèria i amb una situació de desesperació, si més no, o gairebé. Penseu que n'hi ha alguna com caçador i pescador, fam, fred i calor. Algun altre com pescador d'ham, moridor de fam. Clar que si també som justos, hi ha qui va saber recollir en una dita l'entusiasme per la pesca fluvial de la millor manera. No hi ha plaer més viu que el que sent un pescador al riu. Hores d'ara, doncs, potser us esteu preguntant si no hi ha res, com ho han fet per escriure aquest llibre, que a més és força llarg. Hem tingut molta sort perquè encara hi ha formes, encara que siguin una mica més complexes, de trobar aquesta informació. La primera, la principal, les entrevistes, la memòria oral. Hem tingut la sort de parlar amb força pescadors i aficionats que han compartit de forma molt generosa el seu art i els seus records. També hem comptat, ja ho dèiem, amb les fotografies, un testimoni de primer ordre que afortunadament cada vegada jo crec que no queda ningú que no tingui clar la importància com a font històrica d'aquest material i és molta la gent que treballa per conservar-la. També les fonts documentals. Una de les vies que hem seguit, seguint l'estela d'un company i amic, que és l'historiador i arxiver Rafael Ginebra, és buscar totes les causes judicials que hi havia en alguns dels ajuntaments de la Conca del Ter, després l'Irene us ho explicarà, i que ens donen també moltes pistes sobre aquestes vulneracions de les actituds, diguem, que no eren acceptades en la pesca i que en aquest cas es feien, però per tant també ens donen informació. I finalment, els objectes. Tot això ens ha permès treure algunes curiositats, que ara us en direm algunes, perquè agafeu ganes, us les llegiré, no patiu, que ho hem fet petitó, us les llegirem, però no us les direm pas totes. L'objectiu és que us mireu el llibre i que gaudiu de tot el que hem anat trobant en aquest temps. Una de les coses que ens ha cridat l'atenció, per exemple, és que Manlleu va tenir durant molts anys dues societats de pescadors, gairebé fins l'esclat de la Guerra Civil. No està gens malament si tenim en compte que Manlleu en aquell moment tenia poc més de 6.000 habitants. Una altra cosa que ens va agradar molt va ser descobrir que el peix gat, que és un peix de Nord-Amèrica que va ser introduït als anys 50, és especialment gustós i molts pescadors el valoraven per fer plats com ara una caldereta. Això ho hem descobert, la recepta no, us la quedem a deure, si mai ens la donen, de debò que tenim pendent de fer-ho. També hem descobert que a la Riera de les Gorgues hi havia una església dedicada a Sant Pere, com veureu després, o fins i tot que quan es roben cartutxos de dinamita d'una obra no necessàriament ha de ser per fer cap malvestat més enllà de pescar, que en si ja és força una malvestat. Una altra última curiositat que també té a veure amb Manlleu és que l'industrial manlleuenc, l'Eduard Rifà, va subvencionar als anys 30 la repoblació de la Riera de les Gorgues
amb peixos que es van capturar en el canal de Manlleu i es van portar amb grans tancs fins a l'Esquirol per intentar desesperadament que tornessin a viure i de forma natural en un entorn que havia estat molt castigat per l'ús de tècniques prohibides de pesca. Tot això ho trobareu en el llibre, com trobareu els peixos de la conca mitjana del Ter, les tècniques de pesca, trobareu els llocs on anaven a pescar i que han anat passant de pares a fills, veureu com ha anat evolucionant la pesca d'una activitat de subsistència pràcticament a una pràctica esportiva, una mica la història de les societats de pesca i també les festes i celebracions. Però això no us ho explicarem pas tot, només alguna curiositat. Pel que fa als peixos, sí que teníem molt interès a saber quins eren els peixos que tradicionalment s'havien pescat a la conca del Ter, i més en aquest context que ja comentava en Marc, de que hi ha hagut l'arribada de tantes espècies. Una font curiosa que vam trobar en el Manlleu, en aquest cas de la Festa Major de 1916, és aquest poema que ens diu clarament quins són els 4 peixos que s'esperaven pescar en aquesta àrea. És del Ter sabrosa fruita que nodreix aigua tranquil·la, la tan renombrada anguila, l'obarb, la bagra i la truita. I a ell acut tot pescador, ja per guanyar, ja per oci. És per dir qui per son negoci, qui per pura diversió. Ja veieu que també està parlant d'un negoci, però aquí ja no hi entrarem, Sí que us podem dir que d'aquests peixos, sens dubte el que apareix més en aquestes fotos que hem aconseguit recuperar gràcies a l'ajuda de tanta gent és l'anguila. Jo crec que no cal dir perquè la gent retrata més una anguila que un barb. Els barbs devien tenir 20 o 30 centímetres i aquestes anguiles tenien una mida bastant més notable. A part que també és un peix molt apreciat, molt gustós i que costava també força de trobar. Aquestes que us ensenyem aquí són espècies ja una mica més modernes i que no són autòctones. La que teniu aquí és un lluç de riu, que s'anomena, també conegut com el tauró d'aigua dolça. Entre altres coses perquè es calcula que tenia unes 700 dents, entre mòbils i fixes, o com a mínim així el descriuen a la Societat de Pescadors de Manlleu quan s'introdueix a la conca del Ter. Els altres 2 són carpes, un peix que tradicionalment fa tant de temps que es pesca al Ter que molta gent el pren per una espècie autòctona, però que comença a arrelar amb força en els nostres rius a partir dels anys 60. I finalment, ja no us explico gaire res més, però sí dir-vos que en el llibre hi trobareu una relació completa de tots aquests peixos, gràcies sobretot també a en Marc Ordeig, que ha tingut la paciència d'explicar-nos-ho, assessorar-nos i també d'aconseguir fotos tan xules com les que veureu en el llibre o alguna com les que veieu aquí. Aquesta seria una de les espècies introduïdes invasores més modernes. Crec que no cal la presentació. És un silur, mides diverses, però ja veieu que estan tots de bon any. En aquest cas estan tots 3 pescats al Ter, encara que en un cas no és concretament a la conca mitjana, però pensem que és un bon exemple d'aquest canvi que ha patit el riu. Gràcies. I bé, ara que ja coneixem quins peixos podem trobar al Ter, doncs passarem a veure com es pescaven. I de fet hi ha molts sistemes de pesca, alguns més rudimentaris, altres amb orneigs, que són tots aquests instruments que s'utilitzen per pescar, i les tècniques que hem pogut testimoniar són totes aquestes que veieu aquí. Amb sarpades, o sigui, amb les mans, amb canya, trema, bertrol, celebret, fitora, cistell, descàrregues elèctriques, explosius, carbur, verí, mall. Aquesta llarga llista correspon a tècniques que hem documentat, a través o bé dels propis orneigs, dels propis instruments, o bé també de les entrevistes que ens explicaven com feien o com havien vist que es pescava, i les documentacions dels arxius, sobretot les denúncies, perquè ja veureu que moltes d'aquestes no són legals. Per tant, hem documentat tant les legals com les il·legals, però totes eren les que es practicaven per aquí. La més coneguda, la que tothom pensa primer, és la pesca amb canya. És la més estesa i, a més, de fet, qualsevol persona es podia fer una canya amb un pal, amb una canya marina, un fil de cotó, un ferro fent d'am, un tap de suro, ja tens una canya. Rudimentària, si més no, per anar a passar una estoneta.
Es podien utilitzar esquers naturals com pa i patata o cucs de terra, grills, cuques de capsa. Sens dubte també és el que ha canviat més, perquè no es poden comparar les canyes aquestes que veieu aquí amb les que podreu veure actualment. Tot el tema dels materials nous, canyes que no pesen, tot el tema del rodet, aquests carrets que es van introduir a mitjans del segle passat per bobinar tot el fil que sobrava, els materials per fer el fil més resistent, és tot un món. I aquí podeu veure 3 imatges que corresponen a canyes. La més antiga és aquella d'allà dalt, és a cavall del segle XIX-XX, és una d'Alfons Rierola d'aquí del Museu del Ter. Després, aquesta d'allà sota correspon a un pescador sota del pont de Manlleu a l'any 65 i el de la dreta és a Roda i aquesta és de la dècada dels anys 30. Penseu que aquí també al Museu del Ter hi ha una magnífica col·lecció de canyes. Altres sistemes serien la pesca amb trema, que és una xarxa. Per què estava prohibida? Doncs perquè quan arrossegues la xarxa ho arrossegues tot. I a més, per què es feia tot i estar prohibit? Doncs perquè agafaves moltíssims més peixos. Per tant, us hem de dir que aquí hem fet trampa. No intenteu identificar aquest tros del Ter perquè no. Això és a Sant Vicenç dels Horts l'any 25, però bé, és una petita llicència que ens hem pres. El bertrol és això, és aquesta espècie de nansa que té aquests cercles de fusta i que això es posava en un lloc fix al riu i que llavors també, sempre que no se l'emportés l'aigua, doncs et podia recollir els peixos. És un altre d'aquells sistemes que sovint trobem a les denúncies i que també trobem que alguns entrevistats ens deien que jo sabia d'algú que deixava 4 o 5 bertrols en llocs que ja coneixia i que després els passaven a recollir. No era gens estrany que s'utilitzés, per tant, encara que estigués perseguit i no fos permès, doncs era una tècnica habitual. El celebret és això que veieu aquí. El celebret és aquest estri, que és aquesta bossa a la xarxa fixada en una canya o en un pal i que permeten capturar directament del riu. També a vegades és un cop amb la canya, agafes amb el celebret, reculls la pesca. Però també n'hi ha d'altres. Hi ha també la fitora. La fitora és un estri de ferro amb unes puntes que es fa servir per pescar anguiles. I fins i tot, una altra cosa que també es documenta és pescar amb cistell. I dieu, com amb un cistell? Doncs sí, amb un cove, un cistell normal i corrent, que el deixes al riu, tapat amb fulles i mentre vas fent, per exemple, qui utilitzava això? Doncs fins i tot ho feien servir dones quan anaven a fer la bugada al riu. Mentre estaven rentant la roba, deixaven el cove al riu, deixaven que mentre anaven fent els peixos es quedessin confiats a dintre del cistell i abans de marxar, d'una estrebada, s'emportaven el cistell i marxaven amb el peix al cove, literalment. Un altre sistema, que seria el de la pesca amb descàrregues elèctriques, aquest sistema el que fa és que estaborneix i immobilitza els peixos durant uns segons, durant uns moments. L'hem documentat quan s'utilitza o bé per traslladar comunitats de peixos fora dels canals i dels embassaments, quan s'han de netejar o quan s'han de reparar, o bé també en casos com aquest d'aquí, que és amb la pesca científica. La pesca científica utilitza aquesta tècnica per estudiar els peixos i rastrejar-los i en un determinat sector li permet prendre totes les dades necessàries de quines espècies hi ha just en aquell moment perquè es queden tots allà immobilitzats. I després es retornen i no passa res, és com un moment que queden així mig groguis. En aquesta foto són els tècnics del Centre d'Estudis dels Rius Mediterranis en plena recerca. La pesca amb dinamita, amb carbur, amb verí, ja podeu imaginar que són totalment il·legals, estan prohibidíssimes, estan perseguides. El carbur desprèn un gas quan entra en contacte amb l'aigua i totes aquestes substàncies verinoses que es llançaven al riu es llançaven amb aigua estancada. També són coneguts. A vegades es feien servir, per exemple, després de la Guerra Civil, gent que trobava una granada, la guardava i llavors anava al riu, activava la granada, la llançava al riu i llavors els peixos sortien a la superfície.
En el cas de la dinamita, aquesta és la primera pàgina d'un procés fantàstic que us ha explicat mig explicat la Nuri, i és un cas extraordinari. Imagineu-vos, Vilanova de Sau, l'any 1919 i 5 joves. Resulta que aquests joves no només se'ls acusa d'anar a pescar al riu amb unes pràctiques il·legals que descriuen perfectament. Se'n van a pescar al riu amb dinamita. Però és que, a més, aquella dinamita l'havien anat a robar diverses vegades, no un dia que, passaven per allà i se l'emporten, sinó que hi van repetidament, dels dipòsits del material de l'empresa que estava construint la carretera. Aquí teniu un fragment d'aquest procés en el que el principal incitador de tota la situació explica què fa. I diu, la quinta vez, 5 vegades van anar fins allà al magatzem, la quinta vez, un cartucho, fulminantes y mecha, y todo el material hurtado en compañía de sus compañeros fue consumido para pescar, unas veces al río Ter y otros a la Riera Mayor. Preguntado si tenía algo más que manifestar, contesta que no. Ja es va quedar tranquil. Tots els altres van dient, sí, però jo només acompanyada, jo no sabia què faríem i mira, sí, vam agafar la dinamita i vam marxar, però mira. En fi, denúncia. I la pesca és una activitat que en principi va néixer per subsistència. Pesques per tenir peix per menjar, o bé per vendre-te'l també. Abans la Núria ens ha dit allò del negoci, també es venia aquest peix. Però a mesura que es disposa de temps d'oci, sobretot amb la industrialització, perquè esclar, a la que tens unes hores fixes per treballar, vol dir que quan no estàs treballant tens més o menys lliure. I amb aquest horari de lleure el que fan és organitzar-se moltes activitats que ja es feien però que s'acaben com regularitzant. La pesca, a més, és una activitat que es pot fer en grup però que també es pot fer sol. I a més, aquí es pot fer en un període de temps curt o llarg. Aquí tenim, per exemple, una imatge d'un pescador amb una tenda al costat del seu lloc de pescar, al pantà de Sau. I com que ja sabem que la pesca ocupa moltes hores, sovint anava acompanyada d'un bon esmorzar, d'un bon dinar, això no s'ha perdut. I aquí tenim un grup d'amics a la dècada dels anys 20 que ja ho duien a terme, ja practicaven aquest esmorzar amb amics. La pesca era una activitat molt masculina, com tantes coses del lleure. El paper de la dona a la pesca es limitava a acompanyar l'home, a preparar el menjar, a tenir cura dels fills, i aquesta situació no va canviar fins que el rol de la dona no va anar evolucionant. Actualment sí que hi ha dones pescadores, tot i que no negarem que encara hi ha una majoria d'homes pescadors al costat d'aquestes dones. Aquí a la fotografia, per exemple, que és a la Mambla l'any 42, veiem la dona de davant que agafa la canya, però si us fixeu porta el davantal. Segurament era perquè tenia un moment després de preparar el tiberi per tota la colla. Anar al riu podia dir moltes coses, podia ser per anar a passar el dia, per anar a jugar, per anar a banyar-se i també per anar a pescar, com en aquesta imatge familiar, al riu, que hi ha els nens, amb tota la família aquí gaudint d'un dia d'esbarjo. També és una activitat molt familiar i, a més, segur que si coneixeu algun pescador o dona que es dediqui a la pesca, segurament també haurà portat amb els fills, els haurà acompanyat, haurà intentat introduir-los en aquest món. Aquí, per exemple, aquesta fotografia tan bonica és d'un avi amb el seu net de mesos a la falda mentre està pescant aquí al riu Ter. O bé aquesta, també és un esport, la pesca esportiva. Hi ha concursos, campionats, reglaments, normatives. I si recordeu les canyes aquelles que dèiem d'aquells de finals del 19, principis del 20, veieu que no té res a veure amb això. Aquesta és una nova modalitat esportiva, aquesta foto és del Copensau del 2017. El caiac aquest té uns forats a sota, també n'hi diuen patos, i amb els peus vas impulsant l'embarcació, i això és el pantà de Sau, i van amb les canyes i pesquen, i també tota la colla i tot el mateix esperit, però amb modalitats noves, amb materials nous i amb tot un altre... I les societats de pescadors
a la nostra comarca són molt antigues, neixen a finals del XIX, la de Roda el 1883, Manlleu 1891, Vic 1891, Torelló abans del 14, l'Esquirol el 36. En els seus inicis anaven sovint de bracet de les societats de caçadors, que fixeu-vos que també és una altra activitat que proporciona una mica de complement a la dieta. I és una organització formal de coses que ja es feien abans. Actualment n'hi ha 12 de societats de pesca a Osona i que des del 2001 s'integren en l'agrupació de societats de pescadors d'Osona, que s'encarrega de cooperar i mediar entre aquestes organitzacions. Són associacions que estan registrades, que tenen els seus estatuts, tenen presidència, tresoreria, secretaria, els socis i organitzen tota una sèrie d'activitats al llarg de l'any, sobretot concursos. I aquesta imatge correspon a la primera acte de la primera sessió dels pescadors de Manlleu després de la guerra, quan es va passar de 2 associacions a una. De festes i celebracions n'hi ha moltes, la de Sant Pere Pescador, concursos infantils, adults, la Fira del Pescador, les festes del peix que es van fer a Roda i a Torelló a principis del segle XX. Ens aturarem només un moment amb Sant Pere, i és que aprofitant que fa 2 dies que va ser Sant Pere, patró dels pescadors, és la celebració de la que ens ve de gust parlar. A més, us confessem que volíem presentar aquest llibre el dia de Sant Pere, però, segons la tradició, quan Sant Pere s'escau en divendres, serà un bon any de pesca, perquè es veu que el divendres és el dia que Déu va crear els peixos. Però aquest any va ser un dimarts i vam dir que ja ens anava bé fer-ho avui. Però atenció, que el 2012, quan vàrem fer el treball, sí que es va escaure en un divendres. Potser no haurem de demanar si aquell any vas haver bona pesca o no. Però, en fi, tornem a la devoció a Sant Pere, i ja Joan Amades recull que a Manlleu els pescadors de canya celebraven ofici solemne, processó presidida per la imatge del sant, seguida per la bandera del gremi i tots els pescadors amb les canyes en l'aire passejant pel poble. Això ho hem pogut documentar. I també s'ha documentat a l'Esquirol. Aquí teniu els goigs en honor a Sant Pere Pescador. Per a cantar-se en la capella que en honor del sant han aixecat los pescadors de Manlleu en la parròquia de Sant Bartomeu Ses Gorgues. I diuen els goigs que tant en los jorns de bonança com en los jorns de dolor no perdem mai la confiança en Sant Pere Pescador. I en la imatge de la dreta correspon a aquesta processó que es feia pels carrers de Manlleu, que, com he dit, també es feia a altres poblacions, com per exemple l'Esquirol. I aquesta és l'ermita de la que parlen els goigs. Aquesta ermita és del segle passat, es va fer sobretot això, a iniciativa dels pescadors manlleuencs, i aquesta és una imatge de principis de segle, i la construcció del pantà de Sau, malauradament, va acabar amb ella perquè va passar a quedar sota les aigues de la cua del pantà. Aquest era l'aspecte de l'ermita l'any 1967, ja molt deteriorada, sense el sostre, és una fotografia de Xavier Valls, el fotògraf d'aquí a Manlleu, i en Joan Arimany, que ha fet una intensa recerca sobre aquesta ermita i sobre aquesta devoció, va poder documentar l'estat actual d'aquesta ermita. I com podeu veure, ja només queden dretes algunes pedres. Però bé, nosaltres no podem saber què passarà ni amb les societats de pescadors, ni amb els concursos de pesca, ni quina serà la salut dels rius, ni dels peixos, però és innegable que el Ter que tenim avui té més bona salut que el de fa 40 anys, que es fa recerca i divulgació del riu, que s'han recuperat camins, que durant aquest any de pandèmia, de confinament, s'ha tornat a redescobrir el riu. I volem acabar amb una visió optimista del futur. I us volem ensenyar que hi ha un nou bestiari al voltant del Ter. Són molt propers. Aquí teniu el serpent de Manlleu. O el peix de foc dels diables del Pont Vell, els diables de Roda. Són noves tradicions que ens donen esperança que de nou mirem cap al riu. I moltes gràcies per la vostra atenció. Molt bé, doncs. Molt bé, fins aquí moltes gràcies, Irene i Núria. I tanquem aquest acte. Moltes gràcies als que ens heu acompanyat avui presencialment i moltes gràcies també als que ens heu seguit des de casa o des d'un altre lloc.
pot haver sigut en molts llocs diferents. I fins a la propera.